Benvingudes, benvinguts de nou. Farem una altra sessió de ioga. Aquesta sessió que he preparat penso que pot estar oberta a totes les persones, encara que no hagin fet mai ioga, per començar-se a introduir. No farem postures exigents, bona part de la pràctica serà peu dret i simplement el que es requereix és calma, respiració, consciència del que s'està fent i deixar que el cos flueixi. Comencem doncs la pràctica així a peu dret i començarem per mobilitzar les espatlles, destensant tot aquest sector de les espatlles que habitualment al treballar anem contraient, anem fent rodones amb l'espatlla dreta i passem també a moure l'espatlla esquerra. Tirem l'espatlla dreta inspirant cap a l'orella dreta i al treure l'aire deixem anar amb força cap avall i ara ho farem amb l'espatlla esquerra. A l'inspirar tirem l'espatlla cap a dalt i a l'exhalar deixem que baixi amb força. Conscientment anem fent una altra vegada rodones amb les dues espatlles. A l'inspirar les pugem, les tirem enrere i a l'exhalar les deixem anar avall. I canviem ara el sentit cap enrere pujant i cap endavant baixant. Pararem el moviment i ens quedarem a peu dret, les cames paral·leles entre elles, obertes aproximadament a l'amplada de la nostra pelvis. Ens fem conscients de la planta dels peus que ens toquen al terra. Intentem que ens toquin per igual, que no estiguem molt decantats cap endavant o cap endarrere, cap a la dreta o cap a l'esquerra. I notem com una força que ens estira la planta dels peus cap al terra, com si unes arrels molt profundes els estiressin i els mantinguessin en el terra. Resseguim el cos tirant cap a dalt, les cames, les natges, tota l'esquena i ens situem al capdamunt del cap, a la zona de la coroneta. I imaginem un fil que ens està estirant des d'aquest punt per ajudar-nos a mantenir la verticalitat i separar els cossos vertebrals perquè durant la pràctica no hi hagi compressió. Hi ha doncs una força imaginària que ens estira dels peus cap al terra i una força que ens estira des del cim del cap cap al cel. Girarem ara el palmell de la mà dreta cap enfora. Mantindrem els dits de la mà esquerra que estan apuntant al terra, deixant que l'espatlla esquerra també baixi cap al terra. A l'inspirar anirem pujant el braç dret cap a la vertical i al treure l'aire l'anem acabant de tirar cap al costat esquerre. Respirem.
Observem tota l'obertura de la zona que queda entre les costelles d'aquest costat dret. Respirem. A la propera inspiració pujarem el braç dret a la vertical i al treure l'aire girem el palmell cap a fora i anem baixant el braç al costat del cos. Girarem ara la mà esquerra que miri cap a l'exterior. Deixem el braç dret al costat del cos. Els dits de la mà apunten al terra. L'espatlla dreta cau també cap al terra. Amb la mà esquerra, a l'inspirar, anirem pujant tot el braç fins a la vertical. I al treure l'aire, deixarem que el braç esquerre vagi cap al costat dret. Respirem. Observem l'obertura de tota la zona intercostal del costat esquerre. Respirem. La propera inspiració que fem, pugem el braç esquerre una altra vegada a la vertical i al treure l'aire deixem que el braç esquerre baixi cap al costat del cos. Creuarem un moment a la cama dreta per davant de la cama esquerra i portarem el braç esquerre davant en horitzontal. La mà dreta queda recolzada sobre del colze esquerre. Inspirem i al treure l'aire anem girant el braç i el cos cap al costat dret. A l'inspirar desfem la torsió i tornem els braços cap a davant. Traiem l'aire, baixem els braços al costat del cos i canviem el creuament de les cames. Ara és la cama esquerra que creuem davant de la dreta. Portem el braç dret a l'horitzontal davant del cos, la mà esquerra sobre del colze dret. Inspirem i al treure l'aire anem girant el cos i el braç cap al costat esquerre. A l'inspirar de nou, tornem cap al davant i al treure l'aire baixem els braços i descreuem novament les cames. Ens posarem amb les mans per sobre dels genolls com si estiguéssim reposant, el cul enfora. El nostre pes l'aguanta la part de les cuixes que queda prop de les natges. Fem una mica de pressió per aixecar les espatlles i farem un moviment conscient de tota l'esquena. Intentem posar-la d'una manera neutra i a l'inspirar portarem el cul més cap enfora, baixarem el pit i pujarem la barbeta i al treure l'aire tancarem la barbeta i amagarem les natges, amagarem el cul. A l'inspirar, novament, el cul va cap enfora, el pit cap a terra, la barbeta cap a dalt i a l'exhalar tanquem la barbeta i portem les natges amagades, el cul es torna a amagar.
Novament, inspirem i exhalem. Inspirar, tornem a la posició normal i pujant per les cuixes. Tornem a la línia vertical. Portarem les mans a sota del pubis, les mans entrellaçades, les cames paral·leles encara a l'amplada de la nostra pelvis. A l'inspirar portarem els braços que aniran pujant per davant del nostre cos fins a sobre del cap i a l'exhalar girem tot el cos cap al costat dret. A l'inspirar tornem el cos a la part central i a l'exhalar deixem anar els braços que baixin novament al costat del cos. Enllaçarem un cop més les mans per davant del pubis. Inspirem, pujant braços al cim del cap i a l'exhalar girem tot el cos cap al costat esquerre. A l'inspirar, de nou portem el cos a la part central, deixem anar els braços i exhalant baixem els braços al costat del cos. Sense entrellaçar les mans, però encara a sota del pubis, inspirem de nou pujant per davant del cos fins al pit i obrim les espatlles, obrim els braços i a l'exhalar tanquem els braços cap a davant del cos, els creuem i ens abracem. Ens mantenim així una estona. Amb els dits ens agafem a la zona dels omòplats i simplement respirem conscients de l'obertura que estem donant darrere la zona dels omòplats. Respirem. Al tornar a inspirar, desfem el creuament de braços, obrint del tot els braços en creu i al treure l'aire deixem novament que baixin al costat del cos. Obrirem ara les cames, més o menys com la nostra espatlla, una miqueta més. I els dits dels peus s'obren lleugerament cap a l'exterior. Arronsem una mica les cames i tirem el pubis endavant per tal d'obrir tota la zona lumbar. Aquell fil imaginari ens està sustentant pel cim de la coroneta, ajudant-nos a mantenir la verticalitat. Portarem novament les mans davant del pubis, els dits es miren entre ells, sense entrellaçar les mans. A l'inspirar anirem pujant les mans per davant del cos, acabarem d'estirar les cames. Un cop al pit obrirem els braços en creu. Al treure l'aire ens mantenim, baixem els palmells de les mans que mirin cap al terra. Obrirem la punta del peu esquerre i el taló del peu dret i a l'inspirar girarem el cap al costat esquerre, respirarem
inspirar de nou, baixem, la cama esquerra la pleguem una mica, el cap es manté a la vertical. Respirem. El pit i la zona de darrere dels omòplats està oberta pels moviments que hem realitzat. Les puntes dels dits de les mans volen anar més cap a l'exterior. Respirem tranquil·lament, intentant copsar l'aire, com penetra cap endins, com s'eixamplen les costelles, com es dilata la zona abdominal. Al inspirar de nou, anirem baixant el braç esquerre a sobre de la cuixa esquerra, mentre el braç dret puja a la vertical. Respirem. I el proper cop que traiem l'aire, deixem que el braç dret segueixi cap al costat esquerre, com si volgués seguir la línia de la cama dreta, una línia diagonal que enllaçaria el taló del peu dret, resseguint tota la cama, el cos, la zona de les costelles i tot el braç dret. Intentem que el cap no ens caigui a terra. El braç esquerre ens ajuda a fer una mica de pressió per mantenir el cos dret. Respirem. Treure l'aire, deixem que el braç esquerre acabi de baixar per davant del nostre cos i es col·loqui al costat del peu esquerre. Portarem la mà i el braç dret també cap al terra i anirem girant el peu de darrere per orientar la cama de darrere igual que la del davant. Deixem que llisqui una mica el peu de darrere i baixem el genoll dret al terra. Anem alerta que la cama plegada que tenim al davant, el genoll no superi en cap cas els dits dels peus. La cama del davant aproximadament queda amb angle recte. Fem pressió amb les dues mans al terra a l'inspirar i a l'exhalar mantenim aquesta pressió i a la propera inspiració pujarem ara el braç esquerre a la vertical. Ens hi mantindrem una estona. El cap anem alerta, que no el tirem avall, l'espatlla dreta que no ens quedi encongida, respirem.
A la propera inspiració, deixem que el braç esquerre torni al costat de la cama del davant. Tornem a fer pressió amb les dues mans al terra i a l'inspirar portem els braços a la vertical, ajuntem les mans al cim del cap, respirem. Les mans ens estiren cap al sostre i ens ajuden a mantenir l'equilibri del cos i l'obertura de la zona del pit i de sota de les costelles. Respirem. Baixarem els braços amb les mans plegades davant del pit i els tornarem a deixar al terra al costat del peu esquerre. A l'inspirar, tornem a fer pressió amb el palmell de les mans i pugem el genoll dret del terra. Treure l'aire, portem el peu esquerre cap al darrere i amb les mans fem pressió per ajudar el cos que també vagi cap al darrere. A l'inspirar, aixequem els talons del terra, deixant que el cos s'acosti cap als braços. A l'exhalar, fem pressió i ajudem que els talons s'acostin al terra. Una vegada més, inspirem, pujant els talons del terra, desplaçant el cos i traient l'aire, deixant que els talons s'acostin al terra. Una vegada més, inspirem, pujant talons i exhalem, acompanyant el cos i els talons que s'acostin al terra. Arronsem una mica les cames i a l'inspirar de nou portem la cama dreta cap al davant, arrosseguem també la cama esquerra i amb el cos arrodonit, sense aixecar encara la barbeta, a l'inspirar anem estirant les cames, anem pujant el cos arrodonit fins que gairebé l'estela vertical aixequem la barbeta. I traient l'aire, baixem les espatlles i que els braços i els dits de les mans tornin a apuntar cap al terra. Tornarem a la mateixa posició que abans. Les cames obertes una mica més enllà de l'amplada de les nostres espatlles, genolls lleugerament flexionats, el pubis tira endavant per obrir tota la zona de la part de les lumbars. Aquell fil imaginari ens estira des del cim de la coroneta. Portem les mans per davant del pubis, els dits es toquen i es miren entre ells i a l'inspirar estirarem les cames i anirem pujant les mans per davant del cos fins al pit i obrirem els braços en creu. A l'exhalar, baixem els palmells de les mans cap al terra. Obrirem la punta del peu dret i el taló del peu esquerre i girarem el cap al costat dret. Intentem mantenir aquella línia vertical, aquell fil que ens estira des del cim de la coroneta. A l'inspirar, pleguem la cama dreta i mantenim l'obertura de braços, de pit i d'omòplats.
Els dits de les mans ens els estiren des de l'exterior. El cap es manté en una posició vertical. El cos suspès des de l'aire per aquell fil imaginari que ens estira des de la coroneta. Respirem. A la propera inspiració baixarem el braç dret sobre de la cuixa dreta, mentre que el braç esquerre ens va a la vertical. Respirem. I el proper cop que traiem l'aire, deixem que el braç esquerre vagi més cap al costat dret, obrint tota la zona del costat esquerre. Respirem. Intentem mantenir la mateixa línia en diagonal que aniria des del taló del peu esquerre fins a la punta dels dits de la mà esquerra. El braç dret ajuda a fer pressió per tal de no tancar i baixar l'espatlla dreta. El cap intenta també no caure cap a la dreta i mantenir-se en línia amb el cos. Respirem. Proper cop que traiem l'aire, anirem baixant el braç esquerre per davant del cos fins que es dipositi al costat del peu de davant. Baixarem la mà dreta també al costat del peu i anirem mobilitzant el peu i la cama del darrere per tal que quedin en la mateixa direcció que la cama del davant. Deixem que el peu de darrere llisqui una mica i baixem el genoll de la cama del darrere al terra. El genoll de la cama del davant queda amb angle recte, sense sobrepassar la punta dels dits dels peus. Al inspirar fem pressió en el palmell de les mans mentre pugem el braç dret a la vertical. Respirem. La pressió que fa la mà esquerra ajuda a mantenir l'espatlla també estirada. Els dits de la mà dreta es dirigeixen cap al sostre i ens acaben d'estirar el cos. Respirem. Quan traiem l'aire, baixarem el braç dret al costat de la cama dreta. Tornarem a fer pressió amb els dos palmells de les mans i a l'inspirar pujarem els dos braços a la vertical, ajuntarem els palmells de les mans i
Respirarem. Com si ens estiressin des de la punta de les mans. Aquest estirament ens ajuda a mantenir l'equilibri mentre obrim tota la zona del pit, tota la zona del davant del cos. Respirem. Al treure l'aire anirem baixant els braços cap a davant fins que tinguem les mans davant del pit i finalment tornem a deixar les mans al costat del peu dret. Fem pressió novament al palmell de les mans i a l'inspirar pugem el genoll de la cama esquerra i portem al treure l'aire la cama dreta cap al darrere, empenyent amb el palmell de les mans també el cos cap endarrere. A l'inspirar, tornem a portar els talons cap en l'aire, deixant que el cos es desplaci cap endavant. Al treure l'aire, acompanyem els talons cap al terra i el cos cap endarrere. Inspirar, de nou pugem els talons. A l'exhalar, els talons s'acosten cap al terra. I novament, a l'inspirar, pugem talons. A l'exhalar, els talons s'acosten més cap al terra. Respirem. Deixem que el cap caigui cap al terra, que es deixi anar. Són les mans les que fan pressió. Són els talons els que també fan pressió cap al terra. Respirem. Arronsarem una miqueta les cames i amb els braços ens anirem desplaçant cap als peus. Quedem un moment amb els genolls encara una mica arronsats, els braços cap al terra i deixem que el cap caigui també cap al terra. Respirem. Portarem les mans a sobre dels genolls i mica a mica tornarem a la vertical traient l'aire. Deixem que els braços vagin cap al terra. Les espatlles es deixin anar cap al terra. Mirarem ara de fer un equilibri que en funció del nostre estat podem accentuar-ho o ho podem fer una mica més petit. Portarem el pes del nostre cos cap a la cama esquerra i desplaçarem la cama dreta una mica cap endarrere.
Portem les mans a sobre de la nostra pelvis, el polze cap endarrere i fent pressió amb les mans. Estirem el cos, tirant les costelles cap a dalt. Inspirem aixecant la barbeta i al treure l'aire anem portant el cos cap endavant i si podem anem aixecant la cama del darrere. Intentem tancar la barbeta i mantenir l'esquena recta. Desplaçarem ara el braç esquerre cap al darrere, resseguint una mica la cama dreta i si podem estirarem el braç dret cap endavant. Si ens és possible, posarem el cos a l'horitzontal. Respirem. Si perdem l'equilibri, tornem de nou a portar la cama al terra i tornem a la vertical i si no, mica a mica, refem la postura portant el braç dret cap endarrere, les mans sobre de la pelvis, baixem la cama dreta i pugem el cos. Ens tornem a posar la vertical, les cames paral·leles entre elles, les mans reposant a sobre de la pelvis. Portem el pes del nostre cos una mica decantat cap a la dreta i desplacem el peu esquerre cap endarrere. A l'inspirar, pugem les costelles i la barbeta cap a dalt i a l'exhalar anem baixant el cos cap endavant i mirem si podem aixecar una mica la cama esquerra. Mirem de tancar la barbeta i si podem portarem el braç dret cap al darrere com la cama esquerra, el braç esquerre cap endavant. Respirem. Portarem el braç dret al darrere, les mans per davant de la pelvis, la cama esquerra se'n va cap al terra i tornem a la vertical. Portarem un moment el cos a la vertical, les cames separades a l'amplada de la pelvis. Arronsem una mica les cames, el pubis endavant, les mans davant del pubis i a l'inspirar pugem els braços cap a dalt al cos, retenim l'alè uns moments, girem els palmells de les mans cap a fora. Al treure l'aire, baixem els braços al costat del cos, arronsant cames i modificant la zona lumbar. Una vegada més, inspirem. Retenció, palmells enfora, exhalem. I una vegada més, inspirem. Retenció, palmells enfora i exhalem.
Ens posarem d'esquenes al terra, les cames plegades, la planta dels peus toca el terra a prop de les natges, els braços reposen al costat del cos. Farem pressió amb les mans i l'avantbraç i a l'inspirar començarem a pujar a la zona del pubis cap al sostre i deixem que vagi seguint tota l'esquena i deixem que el pes del cos es desplaci cap a les espatlles. Respirem. Treure l'aire conscientment des de la part alta de l'esquena, anirem baixant vèrtebra per vèrtebra una altra vegada cap al terra. Portarem ara les mans a darrere del cap i a l'inspirar l'aixecarem lleugerament per tirar-ho més cap enfora i al treure l'aire l'acabem de pujar tancant la barbeta. Tanquem també els braços, respirem. Sense moure encara els braços, a l'inspirar acompanyem una altra vegada el cap i l'esquena cap al terra i al treure l'aire obrim els braços i deixem que reposin al costat del cos. Mirem de tenir una mica d'espai al terra de manera que ens puguem posar en els braços en creu i deixem lliscar les cames també al terra, que ens quedin també les cames obertes. Deixem que els peus caiguin cap enfora i deixem que el cos es comenci a relaxar. A l'inspirar portarem el braç dret cap a la vertical i al treure l'aire deixarem que vagi baixant cap al costat esquerre, mentre cedeix també el cos i el peu dret es va girant també cap al costat esquerre. Un cop al costat esquerre, a l'inspirar, la mà dreta va resseguint tot el braç del terra, tot el pit, i a l'exhalar es deixa caure una altra vegada amb creu cap al terra. Inspirem ara aixecant el braç esquerre a la vertical i al treure l'aire deixem que acabi de fer la circumferència baixant cap al costat dret i deixem que també es mobilitzi el cos i es mobilitzi el peu esquerre. Quan inspirem, resseguim tot el braç del terra amb la mà esquerra fins al pit i a l'exhalar deixem que torni al terra.
Inspirem de nou, portant el braç dret a la vertical i a l'exhalar acabem de fer la mitja circumferència, deixant que el braç, el cos i el peu dret baixin cap al cantó esquerre. A l'inspirar, deixem que la mà llisqui el braç del terra i el pit. I a l'exhalar deixem que el braç torni a reposar sobre el terra. Inspirem de nou, portant el braç esquerre a la vertical. Al treure l'aire, l'anem baixant cap al costat esquerre, deixant que cedeixi el cos i el peu esquerre. A l'inspirar, resseguim amb la mà esquerra tot el braç del terra, tot el nostre pit, i a l'exhalar deixem que torni a reposar tranquil·lament sobre el terra. I una vegada més inspirem, pujant el braç dret a la vertical i traiem l'aire, deixant que el braç, el cos i el peu dret es vagin girant cap al cantó esquerre. Inspirem de nou, resseguint amb la mà dreta tot el braç del terra, tot el pit i deixant a l'exhalar que el braç caigui sobre el terra. Inspirem amb el braç esquerre cap a la vertical, traiem l'aire, portant el braç, el cos i el peu cap al costat dret. A l'inspirar anem resseguint amb la mà esquerra tot el braç del terra, tot el pit, i a l'exhalar deixem que caigui al costat del cos. Baixem una mica els braços, sense tancar el cos, que quedin també oberts en el seu espai. Observem l'obertura del pit, l'alliberament de tota la part de davant del cos. La part abdominal s'ha dilatat. Estem relaxades. Estem relaxats. Els peus els tenim oberts i mirant cap a la part externa. Farem una inspiració conscient i profunda. I a l'exhalar aprofitarem per deixar encara anar més el cos cap al terra. S'enfonsen els braços, s'enfonsen les natges i s'enfonsen les cames. Després d'aquesta estona de fer postures d'obertura, de fer postures d'equilibri, el cos se sent relaxat, la respiració flueix, les articulacions s'han destensat i també la musculatura. Com si descordéssim un cinturó que ens va estret a la zona del ventre. El descordem i deixem com la respiració flueix, com a l'inspirar la part baixa del ventre es projecta cap a dalt, com a l'exhalar la part del melic
s'enfonsa més cap al terra. Ens deixem anar uns minuts resseguint aquest moviment i deixant que el cos no faci res i deixi enfonsar-se més i més cap al terra. Respirem. Posem la consciència a la zona de les natges i resseguim les cuixes, la part de davant i de darrere dels genolls, la part de les cames i els bessons, els talons, la planta dels peus i els dits dels peus. A l'inspirar observem tota la part inferior del nostre cos i a l'exhalar deixem que encara es deixi anar més i més cap al terra. Resseguim ara la part de darrere de l'esquena fins a la zona dels omòplats que hem anat obrint al llarg de tota la pràctica. Portem la consciència a la zona de les espatlles, els braços i els colzes, els avantbraços, palmells i dits de les mans. A l'inspirar ens fem conscients de tota aquesta part superior del cos i al deixar anar l'aire deixem que les espatlles es deixin anar també cap al terra i també els braços i les mans. Resseguim ara suaument el nostre cap, la nuca reposa sobre el terra. Ens situem a la coroneta i ens desplacem un parell de pams per sobre de la coroneta. I des d'allà, aquell fil imaginari ens la segueix estirant perquè tot el nostre cos quedi obert i segueixi estirat. Des d'aquest punt entrarem com un fil de llum càlida i clara al cim de la coroneta i anirem expandint aquesta onada de llum, calidesa i benestar cap a dins el cervell, la zona del front, dels ulls, de les galtes i de les orelles, la boca, la barbeta i cap al coll. Ens penetra aquesta onada de tranquil·litat a tota la zona del pit, les costelles, tota la part abdominal i ens centrem novament a la zona del melic. Sentim el cos relaxat. Tenim una respiració tranquil·la, gairebé superficial. Ens sentim serenitat, pau, amb obertura. Per sortir d'aquests minuts de relaxació,
Tenim encara la mirada posada a la zona del melic. I farem una inspiració més important, més profunda, per començar a sortir de la relaxació. Cada vegada que inspirem, ho farem més profundament, sentint com l'aire penetra per tota la part de davant del cos fins a notar-la a la zona del melic. I traurem l'aire deixant que el cos segueixi relaxat i dilatat. Tornem a inspirar amb més profunditat. Notem el moviment de la part interna del nostre cos i comencem a moure les articulacions, les mans i els canyells, els peus, turmells, genolls. Pleguem les cames, els peus, la planta dels peus al terra s'acosta novament a les natges. A l'inspirar, portem els braços cap a dalt del cos, ens estirem, deixem anar els braços traient l'aire, girem les cames cap a un costat del cos i mica a mica ens incorporem per quedar-nos un moment asseguts al terra, assegudes. Fem una mica de pressió amb les mans per sobre dels genolls. Recordem aquell fil que ens segueix estirant des del cim del cap i obrint els palmells cap enlaire. Inspirem, portant els braços cap al cim del cap. Pleguem les mans davant del cap i traient l'aire. Baixem els braços per davant del cos fins a tenir-los davant del pit. Ens desitgem que acabem de tenir un bon dia i que el puguem viure plenament, fluint i gaudint del present. Shanti.